Un poema és un abet al vell mig del full nevat, blanc a l'est, blanc a l'oest, i el pany de cel net al nord és un retall de llençol sense cap ocell brodat a la gira. El terra, manta de neu, enterra capes de jo, insectes i inspiració, fongs que fan grans filaments amb les arrels i amb la por. Les fulles són nodriment, aigua, ritme, accent, llistó. Escriure és plantar la veta a l'alba i cuidar que es faci fort perquè no et deixi, lector, tot i l'esplanada blanca. Ara ets davant la, net, davant la vet amb la neu a banda i banda i si t'atures, ell creix. Jo he tornat ja de l'hivern i a l'ampit del finestral, amb els braços dels pingüins, abaixat sense fer força, em miro la bret de lluny, com si fos només paisatge. Apagaré tots els llums.